Vam entrar en contacte amb la família, una vegada vam conèixer la història, per saber tot el relat sencer. I va ser Maria Abelón, la mare, la qui ens va explicar la història, i d'una manera molt detallada. I vam començar a treballar el guió a partir del seu relat, però sempre tenint en compte que havíem de contar la història de les 5 persones de la família, perquè d'alguna manera la protagonista de la història és la família, i el fet que aquesta família si es trenca o no es trenca al final, si desapareix com a una unitat sencera. I a la vegada érem molt conscients, i Maria a més estava a sobre perquè això fos tal com ha sigut al final, que la pel·lícula havia d'explicar també tota la història no només d'aquesta família, sinó de tota la gent que hi havia allà. Bueno, jo penso que cada pel·lícula ha de tindre les seves qualitats que la facin una miqueta diferent, i has de buscar sempre una miqueta el risc per fer-ho més atractiu. I el fet de tindre aquesta estructura tan estranya, per mi era un motiu per fer la pel·lícula. El fet de mantenir l'interès i el fet de contar tota la història, no només el que va passar a l'hospital, sinó també tot el que passava durant la nit, tots aquests moments on ja no es podia continuar buscant i es reunien els turistes i tots començaven a contar la seva història. Tot això estava donant una idea no només del que li passava a aquesta família, sinó de tot el que passava al voltant. De fet, nosaltres ja quan vam entrar en contacte amb la família havien passat 3 anys, i per primera vegada aquesta família va contar la seva història, tenien la necessitat d'explicar-la, i vam trobar molta gent amb aquesta mateixa situació, que trobaven que era el moment de parlar. Han passat 8 anys i hem tingut molt de contacte amb els tailandesos, i sempre hem tingut una actitud molt positiva. Van llegir el guió abans de començar, que comencéssim a fer la pel·lícula, van llegir el guió i els hi va agradar, i sempre vam trobar una posició molt positiva per part dels tailandesos. Per exemple, a l'hospital on vam rodar, per ells era un motiu d'orgull que es fes aquesta pel·lícula, perquè era una manera de mostrar al món com es van comportar durant la tragèdia. Jo penso que tant Ewan McGregor com Naomi Watts no formen part d'un sistema industrial de cinema d'estudi de Hollywood. És a dir, tots dos tenen una carrera molt independent, una carrera llunyana de frivolitat de Hollywood, tot i que són estrelles molt grans. Una ha fet King Kong, l'altra ha fet Star Wars, però la seva filmografia és molt més atractiva que no només això. També tenia una sensació que eren gent més propera, era gent que jo podia veure com els personatges normals d'aquesta pel·lícula. I a més és que jo sempre els he admirat molt, i per mi era un somni treballar amb aquests actors. Jo penso que més que de director, jo el que he fet en aquesta pel·lícula és de missatger, i els límits no els he posat jo, els he posat els protagonistes reals. De fet, hi ha moments on l'emoció es viu d'una manera molt intensa, però és tan intensa com la crudesa que té, per exemple, la primera part de la pel·lícula. És a dir, havia de tenir una miqueta el reflex, si no la pel·lícula hagués sigut insuportable. No és el mateix estar assentat en una butaca d'un cinema molt còmode i sapiguent que tornaràs a casa, que estar allà visquent la situació, i tu utilitzes les armes del cinema, les eines que tens, per fer sentir una experiència anàloga, sempre amb una distància. I jo faig cine, i faig servir les eines del cine, i quan tu veus la pel·lícula amb el públic, el públic li funciona. Jo he fet la pel·lícula també una miqueta intentant transmetre les emocions que vaig viure al set, posar-les a la pantalla. Bueno, era molt important veure els actors dins l'aigua i veure'ls a cara, perquè nosaltres volíem estar a la sensació d'un espectador, a la sensació de ser-hi allà dins, i els actors havien de ser allà. Evidentment hi havia molta seguretat al rodatge, mai van córrer cap risc,
I a més són actors, tant la Naomi com el Tom Holland, que van ser els que veritablement van estar fent seqüències dins l'aigua, que els agrada ficar-se en aquest tipus de situacions. Ells rebutjaven fer servir especialistes. Hi ha un parell o 3 planos amb especialistes a la pel·lícula i d'aquests 3 planos potser 2 es van fer perquè no teníem temps de rodar els planos amb els actors, no perquè els actors no volguessin. O sigui que va ser una qüestió de que ells volien fer-ho i jo pensava també com a director que era important que el públic els veiés allà dins. Veure Lo Impossible és una experiència intensa, emocional, més que intel·lectual, perquè no hi va haver temps ni per persones reals per pensar el que estava succeint, perquè va passar tot molt ràpid, ni jo com a director, perquè no et donen espai els propis protagonistes de la història a pensar sobre el que està succeint. Però jo penso que això és interessant, perquè la part més intel·lectual de la pel·lícula és just quan s'acaba i li deixes al públic l'oportunitat de pensar per si mateixos el que han vist. A veure, com a director tu no t'analitzes per trobar el que és la teva veu, però sí que d'alguna manera si veus els curtmetratges, si veus les 2 primeres pel·lícules pots trobar temes que es repeteixen i que són allà constantment. Suposo que això forma part de la teva personalitat i és producte que tu et deixes portar per l'instint. Fer cinema per mi no és una qüestió racional, és una qüestió instintiva i emocional, i després hi ha molta reflexió sobre el que fas, però la primera acció sempre ha de sortir de dins. És a dir, pel fet que hagi fet una pel·lícula en anglès amb 2 actors més famosos, potser que no pas altres, no penso que això et converteixi en un director de Hollywood. De fet, ni Naomi ni Ewan són actors de Hollywood, és a dir, no formen part del sistema d'estudi, com et deia abans, i porten la seva carrera d'una manera molt independent. Jo penso que aquesta pel·lícula s'ha fet en anglès, com el Lars von Trier també roda les seves pel·lícules en anglès, o com el Luc Besson roda les pel·lícules en anglès, o el Jean Jacques Annaud. És a dir, hi ha molts directors a Europa que estan rodant pel·lícules en anglès perquè formen part d'una indústria més global, però aquesta pel·lícula és 100% d'aquí. He crescut sobretot veient pel·lícules del Polanski, de Spielberg, i gràcies a Sitges he conegut altres directors com el Jack Clayton, el Richard Fleischer, els artesans de la Hammer, que n'hi havia de molt bons. Jo recordo haver entrevistat aquí a Sitges i va ser un gran plaer entrevistar el Roy Warbaker, per exemple, que era un senyor molt gran i que no anava de res, no anava d'autor i que havia fet coses molt interessants per la Hammer. Són moltes les referències. Tu aprens a fer cinema veient cinema i tu aprens a escriure llegint altres llibres. Després, amb el treball, si tu segueixes una miqueta el teu instint i et deixes portar, finalment, si ets fidel als temes que t'agraden, acabes definint una personalitat. Hola, soc el Juan Antonio Bayona i una salutació per als lectors de La Finestra Digital.